2:24 de la tarda, ara seria un nou moment en el que en Jordi em donaria pas. Jo li preguntaria, Jordi, em deixes fer la cara B de l'entrevista? I el Jordi diria, sí, endavant, Joan Alfons. Doncs vinga, jo mateix... No, si vols te faig jo d'ell. Vale, bé, com ho fas? Com ho faries, Ferran? Com te tinc que donar pas? Vinga, no, jo et preguntaria, Jordi, em deixes un moment per fer la cara B de l'entrevista? Sí. Sí, me la deixes? Vale, sí. Però saps que va per tu la cara B de l'entrevista, sí, no? Sí. Vens preparat? Perquè, a veure, jo he fet el típic missatget de Twitter i l'has fet al m'agrada, o sigui que saps de què va una mica la història. Sé perquè he vingut una vegada i perquè se ho has fet a companys meus, que jo he sigut l'altra cara. Entonces, però no he vingut pensant a veure què podia ser i no... És difícil, Ha sigut difícil, no us enganyarem, trobar draps bruts del Ferran, entens? T'ho pregunto, entens a draps bruts? És que en quin sentit? En quin sentit? Draps bruts. No. És difícil, És difícil. M'ha costat trobar alguna cosa. He hagut de viatjar en el temps i m'han dit, amb bon humor, que en moltes ocasions em quedava a la banqueta perquè ell jugués a decisió del míster. Antonio diu, en moltes ocasions em quedava a la banqueta perquè ell jugués a decisió del míster. Antonio Aparicio. D'on ve això? Antonio Aparicio, quin era el míster? Sí. De la teva etapa a l'Olímpic. Sí. Qui deixaves tu a la banqueta moltes vegades amb l'Olímpic de Xàtiva? En la meva posició? En la teva posició. O semblants? No, de Lleida. El Genís Soldevilla? Sí. Li he preguntat, dic, escolta, Genís, dona'm algun drap brut. Diu, no, és que és molt Jan, és molt bon tros de pa. Sí. Amb ell no he tingut èxit, però m'ha dit això, que el deixaves a la banqueta. Bueno, jo no el deixava. Era el míster. Però sí, molt bon company i amic meu, sí. Ell mateix m'explicava, doncs, ja ho he pogut veure també, mitjans a les xarxes socials, que el Ferran, doncs, habitualment, doncs, si té coneguts o excompanys, doncs, envies alguna samarreta, ell em deia, a mi m'ha enviat samarretes, tinc pantalons, també envies calçotets, Ferran, perquè és que ho envies tot, No envies calçotets. Calçotets perquè encara això serien draps bruts. Això... literals serien en aquest sentit. Vaja, estem a les 2:27 de la tarda, algú encara està dinant. Em comentaven també que, a veure, fes així amb el braç una mica, fes així marcant, que t'agrada marcar musculet, però ho feies quan tenies 23 anyets, que sé que anaves molt al gimnàs, però perquè... Que va, no anava molt, No anaves molt? Poquet. Lo que passa que la genètica me l'ha deixat bé mon pare, o sigui que no em feia falta... A mi em deien que entrenàveu per la tarda i cap al matí, i la teva estona al gimnàs... Va haver una època que sí, que anava bastant. Per això t'he dit ara, dic, marca musculet, ara ja no tant gimnàs... Sí, bé, però... Per exigències professionals, més que per gust personal, no? Sí. Per això tindràs competència amb el Pol Ballesteros, Això que t'ho ha dit? No, això és una font anònima. Les fonts no es revelen. També em diuen que, lògicament, més enllà de regatejar el camp, que ho fas molt bé, que hi ha un altre lloc on no se t'adona tan bé regatejar, que no ets tan habilidós. Amb una videoconsola a la mà. Això és de Pol Valentín, segur? No, busquis culpables aquí. O sigui, com ho portes tu, això de les videoconsoles? Molt bé. O sigui, tens la poca vergonya de dir que molt bé. Te m'han posat a parir. Sí? A videoconsola, que per cert, un futbolista que no juga en videojoc de futbol, és habitual? Sí. És habitual, no us agrada jugar a futbol als futbolistes a la consola? No us emporteu la feina cap a casa? No. És que estàs en el futbol i després una altra volta en la consola de futbol... No desconnecteu, no? És com el carnisser, sí, com el carnisser que marxa a casa i menja peix, no? Sí. No, m'agraden uns altres xocs, però en defem bé, O sea, per les hores que tire, n'hi ha uns altres que se tiren tot el dia... A veure. Parla clar. I no maten a ningú, ni... A veure, posa noms sobre la taula. Ja t'he dit dos. Pol Valentín... És un paquet, també? Per les hores que juga, tindria que estar en la top Champions 10, no? I no està. I l'altre Bonilla. T'he dit dos. Home, a mi m'han dit que el Fortnite no se't dona gaire bé i que després hi ha un juego de los pollos. I és el que juga Bonilla. Que és Què és lo del juego de los pollos? Pues és pareix al Fortnite, però quan et maten
et convertissis en un pollo fantàstic. I pots escapar. I tu estàs tota la partida vestit de pollo, no? Això és bonilla, jo ja no xué, perquè Pol i jo es fiquem en ell perquè li diguem que és un xoc per a xavals de 8 anys. Perquè tu dispares i si dispares per així la bala li dona igual. O sigui, no fa falta quasi ni apuntar. Però ell diu que sí. Fem una cosa. Convertiu el porter del València en Estalla en un pollo. Tireu-li molt a tots. Home, qui li has de xutar és el porter, no el pobre davanter. Igual, els altres estan per enmig, també te molesten. Vale, bueno, al final acabarem jugant allò nàstic contra pollos en Estalla.